vingut a fer una xerrada sobre consum responsable de peix, bàsicament per explicar l'estat de les poblacions de peixos més consumides i per donar unes claus de consum a la gent que ha vingut avui a la xerrada, que la veritat que ha estat molta, però també hem parlat dels altres impactes. La pesca, evidentment, té un impacte important sobre el medi marí. Hem de recordar que al Mediterrani el 93% de les poblacions de peixos estan sobreexplotades, però desgraciadament no és l'únic factor. Evidentment, la contaminació marina cada cop va en augment, el tema de les espècies invasores i, com no, evidentment, la gran amenaça que és el canvi climàtic, que cada cop ja l'estem notant i es farà notar cada cop en el futur.